Benvinguts a Menorca. Imagineu-vos que acabeu de trepitjar aquesta illa per primera vegada i una persona local us espera per introduir-vos de forma amable en el que serà una inoblidable experiència a terres menorquines. I d'així ho farem. Potser compartireu la sensació de moltes persones que visiten l'illa per primera vegada, quan la descriuen com un lloc únic, diferent i sorprenent. Menorca, amb una superfície de només uns 700 km², conté un dels paratges més ben conservats de la Mediterrània, amb gran diversitat d'espècies, moltes d'elles endèmiques i un paisatge encisador i molt variat. Si a això li sumem un passat culturalment ric fruit de l'intercanvi amb la gran varietat de pobles que han cohabitat aquestes terres i la conservació de les tradicions i els elements patrimonials que són testimoni de la forma de ser i d'actuar dels menorquins, entendrem per què va ser declarada tota l'illa Reserva de Biosfera per la UNESCO el 1993. La denominació de Reserva de Biosfera distingeix Menorca com un territori on l'acció humana i la natura conviuen en equilibri, per la qual cosa dia rere dia s'uneixen esforços per mantenir-hi un desenvolupament sostenible. Ara bé, una vegada feta aquesta breu introducció, probablement tindreu curiositat per saber quins són els llocs que ompliran les vostres pupil·les de bellesa i les experiències que nodriran la vostra memòria de vivències irrepetibles. Aquí teniu, doncs, les nostres recomanacions. El primer que un ha de saber quan arriba a l'illa és que l'ha portat a escollir aquest indret per passar uns dies de la seva vida. A Menorca, tot i que és petita, trobareu una gran oferta d'activitats, monuments i espais naturals en els quals podreu invertir el vostre temps, amb l'avantatge que tot està molt a prop i que en un mateix dia podreu fer diferents visites, o simplement trobar el temps i l'espai per relaxar-vos i descansar. Per als amants de la natura, està bé saber que l'illa compta amb un parc natural situat a l'Albufera d'Esgrau, 5 reserves naturals, una reserva marina que trobareu a la costa nord, 19 àrees naturals d'especial interès i 15 zones d'especial protecció d'aus. Aquesta roqueta, com l'anomenen alguns, és un autèntic paradís format per més d'un centenar de platges, cales i calons, la major part d'ells verges, multitud de barrancs, grutes terrestres, coves submarines i espècies animals i vegetals úniques. Hi ha nombroses rutes, tant d'interior com costaneres, per fer a peu, a cavall o en bicicleta. Potser la més destacable és la ruta europea de gran recorregut 223, coneguda com el Camí de Cavalls, que dona la volta a l'illa entre innumerables racons que no podeu deixar de veure. Algunes parts de les seves costes són perfectes per practicar diferents esports nàutics, així com per realitzar immersions en les seves aigües transparents. Aprofiteu per donar un cop d'ull i fer una mica d'snorkel. Veureu que el fons marí del Mediterrani alberga una gran biodiversitat. És una meravella poder tenir l'oportunitat de gaudir dels colors i formes que ens ofereix el fons marí de Menorca. Fer una excursió per mar és també una experiència molt recomanable, ja que et dona una visió molt especial del que és el perfil costaner de l'illa. A Menorca hi ha 3 estacions nàutiques, les de Maó, Ciutadella i Fornells, que aglutinen una àmplia oferta d'empreses i serveis nàutics. Trobareu tota la informació a la seva web oficial. Es diu que Menorca és un museu a l'aire lliure. La petjada que van deixar els ancestrals pobladors d'aquest indret continua viva encara en els seus poblats prehistòrics, considerats pels arqueòlegs dels més significatius del món. Visiteu-ne algun, les seves construccions formades per pedres de grans dimensions us sorprendran. Menorca concentra prop de 2.000 monuments i jaciments, àrabs, paleocristians, romans i sobretot prehistòrics, per la qual cosa s'han iniciat els tràmits perquè sigui declarada per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. Si us agrada submergir-vos en la història dels llocs que visiteu, Menorca compta amb una xarxa monumental amb 28 elements, que alimentaran aquesta ànsia de saber com els compartim. El lloc, la temàtica i els horaris de cada un els podreu consultar a la web oficial. Als pobles serà on tindreu l'oportunitat de percebre el dia a dia, la senzillesa i el tarannà de la gent. També tindreu l'oportunitat de participar en les activitats que s'hi celebrin i de provar els productes i la gastronomia locals. En alguns d'ells trobareu allotjament. Cada població té un programa d'activitats durant tot l'any, que és especialment extraordinari en els mesos d'estiu, quan s'atraquen les festes locals. Aquest inclou fires artesanes, balls i música en directe i culmina amb les festes patronals que se celebren de forma única en aquest petit indret del món, i on l'element primordial més autèntic és el cavall. Si veniu en època de festivitats, de juny a setembre, i us agrada la gresca, acosteu-vos-hi i compartiu amb els menorquins l'esperit de la festa.
us assegurem que l'experiència no us deixarà indiferents. Els programes culturals i les diferents activitats que s'organitzen els podreu trobar a les webs de cada població i els punts d'informació turística, així com els diaris locals, els fullets i en petites revistes periòdiques. La web oficial de l'illa és www.menorca.es. També podeu participar en les diverses visites guiades que s'ofereixen a algunes poblacions. A l'estiu, a les urbanitzacions, trobareu tot tipus de serveis, ofertes, activitats, bars i restaurants de cuina local i internacional. L'oferta d'allotjament més extensa també es troba en aquests nuclis. A més, a Menorca hi ha una petita xarxa d'establiments d'agroturisme, albergs i 2 càmpings. La gastronomia menorquina compta amb un ampli receptari que va des de la rebosteria fins als plans elaborats, seguint les antiquíssimes indicacions dels nostres avantpassats. També existeix la cuina d'autor, en la que s'experimenta amb la llarga llista de productes autòctons de què gaudim. Menorca és l'illa del petit comerç, on els productes més típics són el formatge en denominació d'origen Mahón, que ha obtingut en diverses ocasions premis d'àmbit europeu, els embotits com la sobrassada, la carnixua, el botifarró o el cuixot, els vins de la terra, el gin i un gran ventall de pastes de rebosteria com els pastissets, els carquinyols, els amargos, els crespells, les ensaïmades, les formatjades i les greixeres, entre altres productes que trobareu als diversos comerços, mercats i botiguetes. Els plats més populars són potser les albergínies farcides, el perol a l'esforn, els caragols en cranca, l'oli aigua amb figues, els esclatassans en salsa, les perdius en col, el bes forn, les pilotes a la menorquina i, com no, la caldereta de llagosta. Els menorquins també són coneguts per ser bons artesans de la sabata, per la qual cosa hi trobareu des de la barca, típica sandàlia menorquina, fins al calçat de disseny de primer ordre que s'exporta a ciutats vanguardistes com Nova York, París o Londres. Menorca també és una illa on l'art i la música es desenvolupen amb naturalitat. Hi trobareu, doncs, molts d'artistes, l'obra dels quals podreu contemplar a les diverses galeries o fins i tot a les fires estiuenques. La música així mateix us pot sorprendre en qualsevol moment a diferents indrets. Hi ha nombrosos establiments on podreu gaudir de música en viu, i pels amants de l'òpera, Mo disposa d'un dels teatres de bel canto en ús més antics d'Europa. Per a més informació podeu consultar les webs oficials o els punts d'informació turística. Per altra banda, el nom de l'illa ha aparegut en el conegut llibre dels rècords Guinness. Un dels fets més curiosos i extraordinaris és que en el petit poble de Migjorn visqués el que va ser en el seu moment, amb 114 anys, l'home de més edat del món, Joan Riudavets. El que crida més l'atenció és que el seu germà petit, a l'edat de 103 anys, encara podia dir que tenia un germà major. Finalment, us oferim una mostra de 5 possibles rutes pels voltants de l'illa per tal que en pugueu treure el suc al màxim. El primer que heu de tenir en compte a l'hora d'organitzar el dia és quin clima tindrem, també el vent si n'hi ha i que us ve de gust fer. Si voleu platja i bufa del nord, és millor anar al sud, i a l'inrevés, si bufa del sud, anar al nord. Aquestes rutes que presentem, tant es poden fer en 5 jornades com repartides en més dies. Ruta número 1. Ciutadella i voltants. Aquesta comença per deixar-se perdre pels carrerons del nucli antic de Ciutadella i després visitar la naveta dels Tudons, les pedreres de Sostal, passar el matí entre les platges verges del sud, Son Saura, Cala Turqueta, Macarella i aprofitar per aturar-vos al jaciment arqueològic de Son Catlà i a Sant Joan de Missa. També es pot anar a Cap d'Artuig, on hi ha molta oferta de restaurants, i a la tarda visitar les platges del Gallarens i la necròpolis de Cala Morell, per finalment admirar una espectacular posta de sol a Punta Nati o a Cala Blanes. A la nit podreu tornar a gaudir de la ciutat de Ponent i el seu port. Ruta número 2. Ferreries es Migjorn. Al matí podeu visitar Ferreries i el seu Museu de la Natura. A continuació, anar a Cala Galdana i a Cala Mitjana, i si us agrada caminar, fer una petita excursió per al camí de cavalls d'una horeta anada i tornada fins a Trebaluja. Al migdia us podeu aturar a Migjorn i després baixar a les platges de Sant Tomàs i Vinigaus. A la platja de Vinigaus també hi podeu anar a peu pel barranc de Vinigaus, on trobareu la cova dels Coloms. Anar i tornar tranquil·lament són aproximadament 2 hores i mitja. Ruta número 3. Es Mercadal i Fornells. Pujar al Toro
pot ser un bon punt de partida per obtenir una bona panoràmica de l'àrea que visitareu durant el dia. En baixar, podeu passejar per Es Mercadal, tastar un dolç típic de la zona i després visitar les platges del nord. Benibalà, Paragonda, Tirant i a la tarda Cavalleria i el seu cap, on trobarem un ecomuseu. Podeu acabar a Fornells i visitar la seva torre costanera anglesa. És també un bon lloc per menjar peix tant per dinar com per sopar. Ruta número 4. Alaior, Sant Climent, Sant Lluís i Es Castell. Podeu començar la ruta a Alaior i, si és estiu, participar en la visita guiada que té una durada d'hora i mitja aproximadament. Després baixar a Sant Bou i de camí visitar el poblat talaiòtic de Torre d'en Galmés i la basílica paleocristiana a peu de platja. Després de dinar, podeu dirigir-vos cap a Cal Emporter, visitar la taula de Torralba, la cova d'en Xuroi i Cales Coves. A continuació, podeu passar per Sant Climent i anar cap al sud per visitar Canotells, el poblat de Vinibeca, Vinissafulla, Viniencolla, Punta Prima i Alcalfar. Aturar-vos a Sant Lluís i, finalment, acabar la vetllada a Cales Fonts a Es Castell. Ruta número 5. Maó i voltants. Contempleu el port de Maó des dels diversos miradors que trobareu a la ciutat. Visiteu el Mercat del Claustre, els museus, aprofiteu per fer una excursió marítima. Visiteu la fortificació de la Mola i a la tarda dediqueu temps per conèixer el Parc Natural de l'Albufera d'Esgrau i el Far de Favàrits, per acabar, a la nit, un altre cop al port de Maó. Menorca, nom que prové de ser la petita de les Gimnèsies Balears, és potser l'illa on trobareu més coses per descobrir. Gaudiu-ne, cuideu-la. Benvinguts a Menorca. Gràcies per la seva atenció.